Hi havia una vegada un llegendari emperador japonès d'origen riberenc, exactament de Benicull, que tenia com a afició visitar les seues províncies i regions. Dominava un extens territori que anava des de l'illa d'Hokkaido, la pàtria del Sainu, fins Kyushu, bressol de la civilització japonesa, passant per les platges de la Llastra, Socarrat, Pouet, Sos, Calderer, Loteria i Fernandet. Era una manera de distraure's, ja que no hi havia televisors, ni consoles, ni tan sols mòbils. En fi, pràcticament en la prehistòria. Sempre anava acompanyat del seu millor exèrcit perquè li pegara l'aire i per si no pagaven els impostos les ciutats que visitava, ja que la visita no era de cortesia. Davant anaven els trompeters, seguits pels tambors amb l'objectiu d'anunciar a temps la seva arribada i que anaren comptant les monedetes. En una d'eixes excursions, només entrar en la regió, es va topetar amb un arbre i sobre l'arbre una diana i al centre exacte de la diana una fletxa. Certament el va impressionar. No tardà molt a veure'n una altra a uns pocs centenars de metres. Aquesta segona fletxa també estava clavada al centre exacte i així diverses vegades. A la setena diana, amb un tir perfecte, l'emperador va demanar conèixer a tan extraordinari tirador, però ningú el coneixia. Segons s'aproximaven a la capital de la província, les mostres de punteria eren més nombroses i evidents, de forma que el desig de l'emperador es va convertir en ansietat per conèixer el famós arquer. L'espera durà poc, encara que es va fer més llarga que una connexió a internet. Per fi entraren en la ciutat on els esperava un munt de gent. L'emperador baixà del cavall, pujà a l'entaulat i davant de tot el poble no pogué reprimir-se de preguntar-li al governador pel nom del famós arquer. Quin arquer, majestat? Com que quin arquer? Doncs el que dispara les fletxes al centre de la diana. I tot el poble començà a riure's. Quina broma és aquesta? Què volen dir aquestes rialles? Oh, grandiosa majestat, li va dir el pilota dignatari de la ciutat. No s'ho prenga malament, però no val la pena conèixer-lo. És un idiota. Un idiota? Però com pot ser que un idiota tire amb una punteria quasi divina? Molt senzill. Primer tira la fletxa i després dibuixa la diana al seu voltant. Moralitat. El més babau no ho pareix i ens pot enganyar a quasi tots. Atenció i prevenció. Aneu espai perquè molta sovint ens donen gat per llebre. Alguns mitjans de comunicació, si no anem en compte, poden convertir en important a qualsevol ignorant i convertir en invisible a qui tots hauríem de conèixer i admirar. Pot ser perillós que la gent conega algun intel·ligent i li faci.